Bon dia a tots. Senyor director de l'àrea de negocis de la Caixa, Jorge Valverde, directora de la Caixa de Hielo, Mari Carmen López, regidors, regidora de Benestar Social, resto de regidors, don Antonio, párroco de Hielo, usuaris, gent de Hielo, amics, tots, bon dia a tots. Jo penso que les primeres paraules tenen que ser de felicitació i d'agraïment a la Caixa de Pensions, que quan farà prou de temps la regidoria o la regidora de Benestar Social es va posar en contacte perquè veia la necessitat de que el vehicle, diguem, que es gasta en el centre de dia estava ja en males condicions o no s'adaptava realment a la normativa actual, va començar aquestes negociacions en la Caixa, concretament amb Mari Carmen, la directora, i la realitat és que tots s'han d'il·lusionar i agrair el dia d'avui perquè avui, després de molt de treball i moltes gestions, també és veritat que he de dir que per almenys la labor que ha fet la regidora i l'acolliment que li ha fet sempre la directora han afavorit molt que això sigui una realitat en un temps prudencialment curt per a l'envergadura d'una inversió com és el vehicle adaptat que avui tenim ahí fora i que possiblement demà ja comença a funcionar. Per tant, aquest agraïment a la Caixa, que fa uns anys va vindre al poble de Hielo, es va establir i jo espero que continuï i que continuïn col·laborant molts anys, perquè pense que, com ha dit el seu director, de vegades els problemes o les coses se veuen quan se baixa a peu de terra. Quan estem en una oficina, un alcalde, un director, vegem les coses a nivell de papers, a nivell que ens conten, però la realitat és molt diferent. La realitat és que hi ha unes persones, i ja me posen el cas me posen el cas de les persones que esteu usant el centre de dia. Jo penso que ha tingut una bona acollida, cada volta té més gent, cada volta hi ha més especialització de la gent, i això és l'important. Per tant, és el que diem, que si baixem un poquet a peu, visitem, vegem les necessitats, pensem que la societat o les persones que estem al capdavant dels serveis, tant serveis privats com serveis públics, hem de baixar de vez en quan, perquè diuen que les coses s'aprenen o se sap molt més quan se baixa, quan s'està al carrer, quan se veuen de primera mà que se diu els problemes de les persones, en aquest cas de les persones ja majors que tenen ja alguna minusvalia. Per tant, pense que és important. Si jo voldria fer un poc d'història, perquè la majoria ho sabeu, però sempre ens han dit que aquesta corporació, jo ja porto 9 anys, a nivell igual, sempre hem apostat moltíssim per la gent major. Ens han dit que a la gent major la cuideu, la mimeu molt. Jo penso que sí, perquè és l'edat, és l'època que els queda ja una de les etapes de la vida. Entonces, penso que és obligació de les persones que estem en els càrrecs públics de mimar-los, d'intentar fer-los la vida el millor possible. I això és el que pretenguem. A vegades, potser un jove diu que no ens deixen fer això, o no ens donen permís, o no ens donen... Jo penso que ells tenen un període més llarg en la vida i tot s'arriba. Per tant, penso que les persones majors que esteu així i els familiars que esteu ho sabeu perquè ho viviu en primera mà. Penso que és el millor que s'ha de fer i cuidar aquestes persones. Per tant, així vam fer un centre, vam pensar en ells, fa uns anys vam inaugurar els jubilats, que és una etapa encara un poquet més jove encara, però tenen un bon saló on estem actualment, i el centre de dia jo penso que és dels millors que hi ha, perquè es va fer en consciència i sense reparar en gastos per lo que fora per a que la gent major, que la gent estiga a gust, que és el que volem. Volem gent que estiga a gust, però volem gent professional també. Ampliem places, perquè cada vegada, com he dit antes, cada vegada n'hi ha més gent. I això és el que pretenem, que la gent pugui conciliar la vida laboral, la gent jove, els fills, els pares, els fills i les filles, i que la gent que vinga ací, bé siga migdia, bé siga tot el dia, es trobi a gust. Avui tenim, com han dit els meus antecessors ací en el Parlament, que tenim un nou vehicle. Jo estava mirant-lo i és una passada, perquè és un vehicle, un que és nou, l'altre que té una capacitat, l'altre que té unes característiques adaptades, diguem, a la normativa,
Vam pensar des del principi, se vam deixar guiar per el que coneixíem, per els professionals, per les persones que venen aquest tipus de cotxes, per les persones que fan la carrosseria, i en definitiva pense que hem aconseguit algo bo pel poble, algo bo per les persones grans. I en això s'han de felicitar tots, perquè la gent major cada vegada tinga més serveis i tinga una vida més digna i millor possible. Gràcies a tots.